El projecte de construcció d'un pàrquing en el complex de pisos que s'ha de construir a l'antiga Hispània, a tocar de la Riera d'Aragó, continua aixecant polseguera. Després que a finals de juny s'aprovés la licitació i posteriorment la CUP alertés sobre la contaminació del subsol, ara són els veïns de la zona els que s'oposen al projecte. És per això que han iniciat una campanya de recollida de signatures en contra del projecte, alertant del perill que comporta remoure aquestes terres amb residus tòxics. A més, assenyalen que de tot plegat se'n van haver d'assabentar per les assemblees informatives que va dur a terme la CUP durant el mes de desembre. Arran de que la CUP va fer aquesta denúncia, ens vam enterar del que passava aquí. Clar, l'Ajuntament havia fet un pla d'al·legacions, però per nosaltres, per part de l'Ajuntament, no ho sabíem. L'Ajuntament mai havia dit va ser un període curt i nosaltres aquí no sabíem. I arran de que llavors la CUP va mobilitzar i va fer la denúncia, va ser quan els veïns ens en vam enterar. Així doncs, els impulsors d'aquesta campanya estan informant i conscienciant els veïns i comerços de la zona del perill que suposaran aquestes obres i demanen a l'Ajuntament que en comptes d'un pàrquing soterrat de 3 plantes s'aposti per una zona verda. Nosaltres li demanem a l'Ajuntament que respecti l'origen d'aquesta zona, d'aquest solar, que era de ser una zona verda. I ho demanem que es respecti això, aquest primer projecte original. Les signatures del projecte es poden fer el casal de gent gran de Reus número 2, situat davant de l'aparcament o en diversos comerços adherits. Un cop finalitzi la recollida, el mes de febrer, es lliuraran al consistori, tot i que no descarten adreçar-se també a altres administracions com l'Agència Catalana de Residus o el Síndic de Greuges.